edició del torneig Robotseny, on veurem pràcticament totes les escoles del Baix Montseny competint. Em presento, em dic Marc Boada, soc divulgador científic i avui és un plaer ser aquí per fer de speaker d'aquesta jornada que relliga una mica competitivitat, educació, tecnologia, treball en equip. Espero que passem un bon matí, que el temps ens acompanyi, donar la benvinguda a totes aquestes escoles i als ciutadans, pares, amics, etc., que acompanyeu tota aquesta colla de nois i noies. Abans que res, el que he de fer és citar les 19 escoles i instituts que participen. Jo us agrairia que perquè la gent us localitzés, perquè alguns estan una mica amagats, per exemple, l'escola d'Alzinar de Campins està allà amagada en un racó i hem d'anar a veure també les coses que ens presenten. Jo us agrairia que féssiu un bon crit per saber on esteu. De Breda ens ha vingut l'escola Montseny, l'escola Josep Pallarola i finalment l'Institut Baix Montseny. Escolteu, jo també el que he de fer és agrair el suport de tots els ajuntaments que s'han sumat per donar suport a aquest acte. Sense ells això no seria possible. També les persones de la Conselleria d'Ensenyament, del Departament d'Ensenyament, que també ens han donat suport. I per començar, els 4 impulsors d'aquest projecte, que jo crec que es mereixen un aplaudiment extraordinari, per allà en veig algun. L'Ignasi Charles, el professor de l'Institut, molt bé. El Xavier Català, professor del Col·legi La Salle. El Vladi Bellavista, que no sé on para, professor del Quart de Maria. I el David Codina, exmestre de l'escola Josep Pallarola i Roca. Ells són els que han inventat aquest concurs, els que l'han tirat endavant amb una empenta extraordinària, el que han sabut mobilitzar els joves, els nois i noies, perquè, ostres, s'aixequin una mica del sofà i es posin a fer coses que tinguin a veure amb la ciència i la tecnologia. Si ells han creat aquesta idea, són els municipis i els ajuntaments que els hi han donat suport, i avui comptem, i en aquest sentit jo us he de donar la gràcia a tots vosaltres, alcaldes del Baix Montseny, comptem precisament amb la representació institucional, que són els que fan possible que això pugui tirar endavant: el senyor Dídac Manresa, alcalde de Breda, el senyor Joan de la Cruz, alcalde de Campins, bon amic meu, el Marc Uriach, alcalde de Gualba, el senyor Xavier Fries, alcalde d'Hostalric, el senyor Josep Maria Bagot, alcalde de Riells i Villabreda, el senyor Daniel Fernández, alcalde de Sant Esteve de Palautordera, el senyor Jordi Xena, alcalde de Santa Maria de Palautordera, i el senyor Francesc d'Olofeu, i el senyor també Raül Garcia, alcalde i regidor respectivament d'aquí Sant Celoni, que són els nostres anfitrions. Aplaudiment també per a les institucions, sisplau. Fantàstic. I finalment també comptem amb una representant del Departament d'Ensenyament, la senyora Carmina Pinya, directora de Serveis Territorials del Maresme i Vallès Oriental, que mostra com aquesta iniciativa té un enorme encaix en el sistema pedagògic català. Sisplau, ara no et veig. Perdona, amb la samarreta no et veig. Estem just a punt de començar. A mi m'han dit que hem de començar exactament a les 10:20 per mantenir l'horari. Nosaltres som de ciències, ens agrada fer les coses en el moment que toca, però abans encara tenim 7 minuts en els que jo voldria demanar, sisplau, al senyor Francesc d'Olofeu. Un momentet, que jo agafaré el meu micròfon de mà. Desmuntejar. S'ha de desmuntejar? Jo voldria demanar al senyor Francesc d'Olofeu i a la directora de Serveis Territorials, la Carmina Pinya, que ens diguin 4 coses més que res per donar-li això un cert vessant institucional i que sigui una posta en marxa, diguem-ho així, com demana Francesc. Endavant, us deixo doncs amb la Carmina Pinya. Hola, bon dia a tothom. Realment fa goig, la plaça. Deia que per mi penso que és una sort avui poder estar aquí, i penso que és una sort perquè que el món municipal, o sigui, que tots els alcaldes, que les empreses, que les escoles siguem capaços de treballar junts, és senyal de que alguna cosa es mou. I què penso que és important que es mogui? Penso que és important que aquest impuls per les ciències, les matemàtiques, la tecnologia, seran claus perquè tots els nostres nois i noies puguin ser ciutadans actius del segle XXI. Per tant, no em vull allargar gaire, així és el Francesc
Però sí que això és possible per part del món educatiu, és possible perquè hi ha hagut uns mestres i uns profes que ja han cregut en aquesta possibilitat i han treballat moltíssim. Per tant, jo vull donar l'enhorabona ja ara a tots els nois i noies per ser aquí, per la feina que fan, però també vull agrair molt la feina que els mestres i els professors han fet per aconseguir que els nois i les noies avui ens puguin presentar aquests projectes. També és veritat que hi ha feina dels serveis educatius i, evidentment, des de tots els ajuntaments i les empreses. Moltes gràcies a tothom i espero que tinguem tots plegats un bon dia. Passo la paraula al Francesc. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Crec que avui és un dia de felicitat. Crec que hem d'estar tots molt contents. Tenir la capacitat entre tots d'aglutinar educadors, institucions, empreses, per tirar endavant aquest projecte, que jo vull ressaltar quins són els objectius d'aquest projecte. Però abans permeteu-me repetir, ja s'ha dit, però no per això ha de ser menor, l'agraïment a totes les persones que ho han fet possible. I persones que venen, ara veia l'anterior regidora, la Júlia, he vist abans l'anterior alcalde, el Joan. És un projecte que va néixer ja l'any passat. Al final, en política, el que hem de fer és sumar tots plegats. A vegades se'ns critica als polítics que no tinguem la capacitat de treballar de manera col·laborativa. Això no és cert. Gran part dels projectes els fem de manera col·laborativa, també els diferents partits polítics. Per tant, aquest és un projecte que en aquest any li hem volgut donar un caire Baix Montseny, un caire molt potent i que ha estat possible, com es deia abans, a partir de 4 persones que van engegar des de les escoles el projecte, però també dels tècnics de l'Ajuntament, amb l'Ester, la directora al capdavant, la Sole, la Montse, tota la gent que hi ha al darrere. Sense ells, sense la seva coordinació i la seva capacitat de liderar i de treballar en xarxa, això no seria possible. Per tant, jo crec que això és molt important. Però també de les institucions. És important que el departament, des dels serveis territorials, el Manel, que ens acompanya també aquí, que és un dels impulsors. Veieu que hi ha molta i molta gent, però crec que és fonamental també la implicació de les empreses. Ser capaços de relacionar-nos amb la nostra indústria, el nostre sector productiu i treballar col·laborativament en millorar l'educació i la formació dels nostres joves és quelcom molt important. I per tant, un dels objectius és precisament aquest, estimular en l'àmbit de la ciència i la tecnologia l'interès de tots aquests nois i noies. Aquest és un element molt important perquè pensem que els pot ajudar en el seu desenvolupament de futur. En segon lloc, l'altre element important és treballar en xarxa totes les escoles. És a dir, ser capaços de generar un col·lectiu de professorat de diferents municipis, de diferents escoles, que treballin amb un únic objectiu. Per tant, jo crec que això avui ja és una realitat i el que hem de fer és fer-lo créixer els propers anys. Moltes gràcies a tots, gràcies a totes les escoles i segur que això anirà molt bé. Moltíssimes gràcies, Francesc. Nois, estem just a punt de començar. 3 recordatoris importants. Primera, per les persones que heu vingut a